Aquesta balsa ha vingut des d'Alepo, ha creuat el Mediterrani fins a les costes de Grècia, és una balsa cedida per l'organització Open Arms. Té una capacitat per 50 persones i van venir 100. Ens han deixat uns xalecos, que són xalecos que portaven aquestes persones, són xalecos falsos. Són xalecos que les màfies venen de corxo, d'espuma, perdó, no de corxo, perquè la gent s'ofegui en el mar i no puga deixar cap rastre.